Dow Agroscienses, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agroscienses, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Què tal, bon dia. Avui segurament serà el dia de més calor de tota la setmana. Aquest embolsament d'aire càlid que al principi de setmana estava al centre peninsular, avui bascula, se'n ve damunt de nosaltres i això dispararà les temperatures que en punts de l'interior de València, d'Alacant, podran arribar a tocar els 40 graus. També notarem la pujada de temperatures hacia el Safor, tot i que estar al vora mar, les temperatures podran ser una miqueta més suaus, menys caloroses. Les temperatures mínimes, avui hem començat el dia amb temperatures molt altes. A bona part de les comarques de litoral, de les comarques centrals, prelitoral, les temperatures no han baixat en tota la nit dels 20, 21, 22 o 23 graus. I també trobem temperatures elevades en punts del nord de Castelló, interior sud de Castelló, on han quedat entre els 20 i els 21 graus. Les més fresquetes, al voltant dels 15 graus d'Ademuz, de la Font de la Figuera, de Villena, el Setge, la Xaneta del Maestrat o del Pinos, i a la resta de temperatures entre el Setge i els 18 graus. La gent es queixa, estem patint calor i és que tenim un principi de mes de juny molt calorós. En esta gràfica podem apreciar com ha sigut l'anomalia termomètrica dels primers 12 dies del mes de juny. Portem 4 anys on les temperatures estan 1-2 graus per damunt dels valors habituals de primera quinzena del mes de juny, lluny d'aquestes temperatures de l'any 2012 que va ser molt calorós, però en conjunt trobem com en la dècada dels 90 la clara tendència és que el mes de juny cada volta siga més càlid. Veurem què es depara esta segona quinzena que començarà demà. Respecte a l'horatge de les últimes hores, poques novetats. Veig en aquestes imatges com es mostren la posta de sol, el Montgó, el perfil del Montduer, volem dir, amb aquests núvols que s'havien format a les zones més interiors i que no tingueren cap conseqüència a la Comunitat Valenciana. Este matí el sol eixia sense cap impediment, la mar molt tranquil·la i les temperatures pujant a la carrera, les temperatures màximes d'avui seran elevades. Veiem a les imatges del Meteosat com apenes teníem este matí alguns núvolets en zones de litoral d'Alacant, litoral nord de Castelló, però a la resta de la comunitat el sol lluïa amb força i les temperatures abans de migdia ja marcaven 30 graus a la major part d'observatoris. Prenem atenció perquè amb aquestes temperatures i la humitat elevada el risc d'incendis forestal és molt elevat. Així, a la Safor les temperatures més altes al voltant d'aixòs 23 graus de Gandia, 22 de Tavernes, 21 hem tingut a Piles i a la Font d'en Carròs, 20 a Benifairó i 16 graus a Barx. I el que comentàvem, atenció amb el risc d'incendis forestal. Des de la Genet volem afegir-nos a la campanya de la Generalitat Estopa el Foc, amb el seu lema La teua actitud pot marcar la diferència. I avui tenim un dia complicant des del punt de vista de risc d'incendis forestal, perquè a bona part de l'interior de Castelló el risc és alt i a tota la zona més interior de València, centre, fins i tot tocar zones de litoral, també del nord d'Alacant i del centre d'Alacant, el risc és extrem per les altes temperatures, la baixa humitat i pel risc i la possibilitat de tronades a les zones més interiors. De cara als pròxims dies, tindrem algun xicotet canvi, no farà tanta calor, ho comentem en un minutet.
Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Esta vesprada, a poqueta nit, podem tindre tornades a les zones de més al nord, en punts de l'interior que després avançarien cap a la costa. Pense que quedaran molt lluny de la Safor i de cara a demà algun xicotet canvi. L'anticicló enviarà vents de tramuntana, de mestral, al nord de la península, al nord de la Comunitat Valenciana, però incidirà de gregal, sobretot la primera part del dia, a les zones costaneres de la meitat sud de la comunitat. Les temperatures, tot i mantindre's elevades, tenen tendència a baixar. Ahí tenim la isoterma de 25 graus, que encara cau a plom sobre el centre, el sud i l'oest de la península, però es retira una miqueta de la Comunitat Valenciana. Per tant, està previst que les demà les temperatures puguen baixar entre 2 i 4 graus. Farà un dia de molta calor, però no tanta com avui. Tindrem, fins i tot, possibilitat de ruixats, de tronades, a les zones més centrals de la península, on les temperatures encara arribaran pròximes als 40 graus a Madrid, superaran els 40 graus a Sevilla, 34 a Múrcia, i temperatures més o menys com les d'avui, més baixes a les zones de l'interior de la Comunitat Valenciana, però mantenint-se sense massa canvis en punts de la costa. De fet, demà tindrem vent de mestral al nord, on fins i tot podran baixar les mínimes, però al centre cap al sud incidirà de gregal, aportant humitat, portant núvols baixos, i les temperatures mínimes fins i tot podran pujar o mantindre's elevades com les d'avui, al voltant de 22-23 graus. De vesprada podran formar-se alguns núvols, però poc importants, a les zones de més al nord de Castelló. Les temperatures, les màximes i les mínimes, 2-3 graus més baixes, 4 graus més baixes les màximes, les mínimes sense canvis, les més altes al voltant de 34-35, fins i tot 36 graus. El cap de setmana, ens espera un cap de setmana assolellat, calorós, però no amb tanta calor com estos dos últims dies. Dissabte, alguns núvols baixos a la costa en començar el dia. Diumenge, els mapes diuen que de vesprada podrà caure algun ruixat de caràcter dèbil en zones més interior de València, interior i nord d'Alacant, núvols que arribarien molt desfet a la costa. I dilluns començarem la setmana i donarem pas als últims dies de la primavera amb oratge estable assolellat i potser amb temperatures una miqueta més baixes. De moment és tot, que passen molt bona vesprada. AgroSafor con Rundú, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Dow AgroSciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow AgroSciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor.